Doncs després de totes les borrasques ha arribat el sol, ha arribat l'anticicló i tot i les altes temperatures la neu es conserva molt bé, sobretot a les cotes mitges i altes, com ara la pista que estem ara, la pista Bonavista, que tot i no tenir neu produïda, la neu està fantàstica, Eloi. Quin és el secret? Hola, Anna. Doncs mira, el secret per tenir aquesta neu, que ja ho veus, és pràcticament pols, malgrat aquestes temperatures altes que hem tingut durant les festes, és la humitat, la baixa humitat que hi ha a muntanya. Fa una estona a l'estació del Servei Meteorològic de Catalunya, que hi ha aquí de la Tosa, marcava una humitat del 15%. I llavors, quan és tan baixa, el que fa és que la neu se sublima, que vol dir que passa d'estat sòlid a estat gasós. Se'n perd molt poqueta i durant aquest procés es refreda i això fa que es mantingui molt freda i, per tant, d'aquesta bona qualitat. Perfecte, ja hem après una cosa més. I quin temps farà aquests dies? La veritat és que tenim anticicló, encara amb dissabte, assolellat, temperatures altes, suaus, agradables, entre 4 i 8 graus a les zones de les cotes baixes. En canvi, de la Tosa es preveuen unes temperatures al voltant dels 0 graus i sembla que diumenge baixaran 1 o 2 graus les temperatures. Potser diumenge a la tarda arriben alguns núvols, però en general durant el matí de diumenge tindrem un temps esplèndid, també assolellat i amb previsió de pocs canvis. Aquí és on volia anar a parar. S'acabarà l'anticicló? Es preveu que s'acabi? No? Ara mateix t'haig de dir que no, De fet, he mirat els mapes que arriben fins a Reis i de moment pinta que tindrem anticicló durant totes les festes de Nadal, però això sí, amb alguna finestra amb una mica més de fred. Això permetrà produir neu segurament dilluns i dimecres de la setmana que ve tindrem temperatures una mica més baixes. Perfecte, esperem produir neu i que gaudiu d'aquests dies amb bon temps. I algun meteoconsell per aquests dies, per esquiar aquests dies a Masella? A veure, jo et diria que pujar aquí de la muntanya té molts al·licients, a part de trobar aquesta neu fantàstica, també podem respirar aire pur. Aquests dies amb anticicló els contaminants s'acumulen al fons de les valls i en canvi quan pugem aquí l'aire és molt més net, així que és un bon plan. A Masella, respirar aire pur. Doncs Eloi, molt bon any, moltes gràcies per venir aquí. Que vagi bé, bona entrada d'any. I a tots vosaltres, molt bona entrada d'any i recordeu que aquests dies a Masella hi ha esdeveniments i activitats per tots els gustos. Demà, dissabte 28 de desembre, cursa familiar a la pista de ballada i al vespre esquí nocturn de 6:45 a les 9. I a part, tots aquests esdeveniments que us ensenyem ara.